Nosaltres som contrainfo.cat i varen néixer ara farà uns 5 anys, més o manco, el 2010, amb unes situacions, amb un context de poca activitat en el carrer. Va ser just abans de l'explosió del 15M i Ventura era el moment en què els fundadors, que ja no queda cap, ara mateix l'assemblea, els fundadors cercaven una iniciativa més de proposar que no tant de combatir o de resistir, per tal de les moviments socials que marcassin una mica l'agenda de què passava a la ciutat. El nostre àmbit d'actuació és Mallorca, tot i que a pics, com cada vegades tenim coses d'Eivissa o a Menorca, allà en fem feina nosaltres a Mallorca, perquè és allà on arribam i allà on tenim els contactes, i sí que al llarg dels anys hem anat corregint una mica el palmacentrisme que teníem en el principi i que encara tenim, però que anem mirant de cada vegada fer més xarxa en els pobles per tal de que estigui tot centralitzat, tot el moviment a una mateixa plana web. Fem feina, el nostre àmbit és internet. Contrainfo bàsicament és una plana web allà on se volquen tots els continguts i al principi només la plana web, llavors vam obrir també perfils a les xarxes socials, Facebook i Twitter, i des del segon any de Contrainfo s'ha començat a fer un anuari per tal que quedés qualque cosa així en paper, algo que poguéssim consultar més endavant i que també per poder passar arreu de Silla i aquest anuari que ja duu 4 edicions. Nosaltres som una assemblea a tots els efectes, funcionam de manera bastant autònoma en el dia a dia, però llavors totes les decisions importants o de criteris sempre passen per assemblea i tot i que no som un grup obert, sí que funcionem per afinitats i d'aquesta manera anem, quan tenim la necessitat, anem incorporant nous membres per tal de, com que som una assemblea petita, mirant sempre d'entendre-nos molt entre nosaltres i poder fer feina així més fàcil i més a gust. Com a objectius, per Ventura seria el de donar veu a moviments socials. És senzill de dir, però llavors per Ventura és més difícil de dur a la pràctica, perquè volem ser un lloc on els moviments socials puguin anar a conèixer tant convocatoris que s'han fet, com a llegir articles de reflexió o opinió, i que a la vegada també sigui una eina per mateixos moviments socials. No volen ser un mitjà de periodisme, tal. Volen ser una eina que utilitzi mateixos mitjans moviments socials per mirar d'estar tots enxarxats entre ells i tots enterats de què està passant a Mallorca, com està el moviment actualment. I el nostre estat actual és que ara són poquetes, són 4 o més i res, i ara només estem centrats en la plana web. L'anuari d'aquí poc ja ens hi haurem de tornar a posar i sí que a mitjan termini hauríem d'incorporar nous membres perquè, com han dit els darrers 2 anuaris, per mi crec que s'encontra informació ara mateix a Mallorca penja d'un fil i que els projectes que hi ha sempre estan carents de mans i crec que li falta una empenta a tot aquest moviment i que ens inclouen nosaltres mateixos per poder mirar d'arribar a tenir qualque publicació en paper, per exemple, així periòdica, o mirar de vestir o d'abarcar més gent i més profundament. Bé, Ràdio 77 és una ràdio lliure, tot i que quan va néixer, l'any 2009,
no se considerava ben bé una ràdio lliure. Era més aviat un col·lectiu de joves que volien fer ràdio per internet i no tenien una vocació tan clara de què volien ser com a col·lectiu o com a mitjà. Ara diguéssim que l'objectiu està molt més clar. Des del 2011 podríem dir que a partir del 15M se va refer un poc la idea interna, va haver uns debats i va entrar gent nova, se'n va anar una altra i hi havia com dues maneres d'entendre. Hi havia gent que pensava que havia de ser una ràdio alternativa però no vinculada a cap moviment social, en el sentit de que no se posicionés en un grup o un altre, i un altre d'aquest grup, no, una altra part, deia que sí, que s'havia d'implicar en les mobilitzacions i formar part de la protesta igual que la cobria, no? I al final va guanyar més aquesta part de vinculació amb moviments socials i de no separar-se com a informadors de la protesta. Per tant, ara els objectius que estan escrits a la pàgina web i que solem sempre dir són d'una perspectiva crítica, anticapitalista, però dins d'això pot ser molt ample. No volem seguir una ideologia concreta, sinó és més aviat descartar que no defensam, no? Podríem dir-ho així. Després hi ha l'apartat de la llengua, que és un principi molt bàsic, que va començar ja des del principi com un fonament de la ràdio, i bé, que en el 15M va haver gent que diguéssim era catalanoparlant, però a l'hora de xerrar davant d'un micro considerava que potser havia de canviar d'idioma, i va haver també un pot de debat amb això, no? Així que d'alguna manera se va reforçar aquest posicionament lingüístic. I per altra banda també és l'altra clau, diguéssim, és que és no comercial, la música que se posa, són temàtiques més aviat minoritàries, underground, i se defensen cultures minoritzades o que estan en perill d'extinció, no?, d'arreu del món. Bé, Ràdio 67 no ni ha tingut mai cap freqüència d'FM, per tant emet a través d'internet, per dir-ho així. En un principi, durant la meitat de la seva existència, va emetre en streaming i tenia programes en directe, però després, per complicacions i per també les despeses d'internet en un local de l'Ateneu Popular de Palma, finalment se va desestimar totalment la part de streaming i des d'aleshores sempre se publica setmanalment un bloc de podcast que segons l'època té més o menys nombre de podcast, però la idea és aquesta, que estigui tot a internet i disponible per tothom, i sobretot perquè la gent ho pugui trobar s'ha de fer molta feina de xarxes socials per d'alguna manera pescar aquesta audiència que no vendrà sola, i és un problema que ens trobàvem des del principi i ara encara més perquè estem un poquet més inactius amb el tema de la promoció. Sí, evidentment som un col·lectiu de ràdio, però diguéssim que també dins l'ADN hi ha les ganes de fer política, però una política totalment allunyada de les institucions o inclús de l'organització més clàssica políticament, no? Nosaltres a vegades dèiem que fem política de la cultura, no? Des d'un posant altres tipus de cultura, no simplement predicant unes idees, sinó podríem dir que és una política més subtil, no? Sí, és un posicionament que nosaltres tenim. Però bàsicament fem això, ràdio, perquè és el que ens agrada, i si podem, activitats culturals o inclús algun cinefòrum, que hi hagi més debat polític i tal. L'organització és un tema que ha canviat des del principi, perquè quan va començar la ràdio no s'havia plantejat una estructura ni cap líder ni cap assemblea. Simplement era que hi havia gent que estava
al capdavant perquè havia tingut la idea, tenia més ganes, i altra gent que col·laborava d'una manera un poc més distesa, podríem dir. I hi havia un grup de feines, evidentment molt informal i d'amics, però tampoc no era jeràrquic. Amb el temps se va anar consolidat un poc aquesta idea assembleària, però bé, a la pràctica sempre era més de quedar després de fer uns programes o anar a prendre una cervesa o el que fos, i no hi havia una estructura així gaire formal. En els darrers anys, els últims que hem entrat, diguéssim, el darrer relleu, sí que per organitzar-nos vam fer un poc de repartició de tasques, teníem una espècie de càrrecs, i sí que fem una espècie d'assemblea un poc més formal, si ho voleu, però a la pràctica, com que som un grup petit, treballem de manera molt com d'amistat, no? Els objectius, seguint els principis que hem dit, no? D'una visió crítica i de la llengua i de tot això, sí que l'objectiu ideal seria, d'alguna manera, fer una ràdio que fos diferent i que fos un model de cara a altres mitjans o com una veu diferent, però clar, és un objectiu totalment ambiciós i fora del nostre abast. Per tant, podríem dir que els objectius a curt termini, més immediats i més realistes són passar-ho bé, aprendre, i si podem enganxar a un petit grup d'oients, o bé, hi ha alguns casos que els petits grups s'han convertit en grans grups, però en general els programes tenen una audiència molt minoritària, molt marginal. Per tant, podríem dir que és això, és passar-s'ho bé, aprendre, i ja, si arriba, contribuir a la normalització lingüística i a fer uns continguts que siguin més alternatius. Ara mateix podem dir que tenim molta estabilitat econòmica, també en quant a organització, però lamentablement estem perdent de manera sangrant, amb comptagotes, els pocs programes que teníem, se'n va gent, jo mateix m'he anat a Barcelona, per tant faig tasques que puc fer a distància però no puc participar en els programes, i aleshores ens trobem en una nova temporada que no sabem com acabarà. Segurament la mantindrem dintre el que puguem, perquè sí que hi ha alguns programes que se mantenen i que són bons, tenen audiència i tal, però no veiem ara per ara que hi hagi ni més relleu ni nous programes, i per tant jo ara mateix la posició que tenc és un poc pessimista, i penso que si no entra nova gent o no canvia tot, si ja també un altre membre té previst anar-se'n, aleshores ja sí que haurem de deixar el projecte. Jo pertanc a 1984. 1984 podríem dir que és un col·lectiu. De totes maneres, a vegades penso que dir que és un col·lectiu és inclús mos ve una paraula una miqueta massa grossa. 1984 jo crec que forma part com fa una miqueta aquella figura de Luther Blissett, és un segell, per dir-ho d'alguna manera, no? I sota aquest segell hi ha molta gent i hi ha hagut moltes fases en què s'ha incorporat més gent, altres que s'han anat, i tota l'organització o tot el col·lectiu anem entrant i sortint una miqueta depenent de les possibilitats de cadascuna. Llavors, en 1984, per dir-ho manera, va néixer cap a 1998, que les primeres emissions se van realitzar a lo que era la Ràdio Lliure de Radioactivitat, però sí que és vera que després crec que va estar un període d'anyets a Radioactivitat. Després, quan se va tancar Radioactivitat, hi va haver una oferta de part de Tito Ieta Ràdio, que era una ràdio municipal del Gaida, de poder utilitzar l'espai per realitzar aquests programes de ràdio. Ràdio Tito Ieta en aquell moment podia oferir l'aspecte també de FM, amb la qual també va ser engrescador pel projecte. De totes maneres, també se va fer alguna cosa a nivell de fanzine,
però crec que se limita a un número 0, que va ser també una miqueta inici del segell 1984 o com a projecte 1984. Després se va acabar aquesta temporada també de Titoieta i cap al 2007-2008 se va tornar a intentar a realitzar una altra vegada el projecte. El que passa que en aquell moment se va intentar amb mitjans absolutament lliures, partint des de programari lliure i fer-ho per streaming. El que passa que la cosa se va complicar una miqueta a nivell de simplement d'informàtica. Els encarregats de la part d'informàtica doncs, a vegades no podien estar sempre, que se tallava la comunicació, i els altres doncs, teníem limitacions en aquest nivell. Llavors vàrem aprofitar l'estructura de Ràdio 77 durant un parell d'anys, que se van realitzar una sèrie dos anyets vàrem estar, però després ara estem a Titoieta. Va ser mos van engrescar per tornar a fer un altre programa allà. A nosaltres mos va venir bé i mos va aparèixer bé, amb la qual hem estat ara 3 temporades, i aquesta 2015-2016 serà la 4ª temporada que estem allà. Som 4 o 5 persones que ens encarregam de diferents aspectes. Hi ha gent que s'encarrega de musicalment de part més del 70, 80, 90, altres que s'encarreguen de la part més de novetats, i llavors també tenim una miqueta, cobrim una miqueta informació, contrainformació o llibres que ens pareixen d'alguna manera interessant. També intentem abarcar altres elements de la cultura i el que fem són taules rodones on ens dediquem a fer un parell de cervesetes i a xerrar i passar-ho bé. Bé, de fet, a 1984, quan va sortir de Ràdio 77, varen seguir col·laborant amb ells a passar-los el programa, però també passem el programa al projecte de Ràdio Bronca, que ens pareixia interessant, no només per afinitat, sinó ens pareixia interessant també perquè d'alguna manera li donava una miqueta més d'espai en el nostre programa, i de fet se passa a 1984 2 vegades per setmana a la FM de Ràdio Bronca. També és vera que a través dels podcasts de Ràdio Bronca, sobretot, allà hi ha molta gent que visita la nostra pàgina, que se descarrega els podcasts, i la veritat és que a vegades ens sorprenem de que hi ha gent des d'Alemanya, des dels Estats Units o d'altres bandes de la península ibèrica que ens escolten, i ni que no deixa de ser a vegades anecdòtic, a nosaltres també ens agrada sentir que s'escolta per totes bandes. Que se mos escolti realment no és el nostre objectiu. El nostre objectiu és realitzar-ho perquè és la nostra motivació, una motivació que a nosaltres ens agrada fer ràdio, ens agrada la música, que són sobretot un magazín, per dir-ho de manera musical, amb informació, però bàsicament és perquè a nosaltres ens engresca fer-ho i trobam que és necessari per nosaltres mateixes de realitzar-ho. Nosaltres, sobretot ara mateix, actuem de l'aspecte radiofònic, o sigui ràdio, però sí que és vera que també, com aquest segell que dèiem de 1984, el que fem també és intentar editar discos de grups que d'alguna manera tenen alguna afinitat amb 1984, i per tant també formen part, ni que molt poquet, d'aquests segells discogràfics que ajuden a treure discos o vinils o el que sigui que ens pareixi interessant. Per tant, també és un segell en aquest moment. Dir que ens organitzem de manera assembleària, com abans he dit també, com ens organitzem com a col·lectiu, crec que és massa. Realment els programes els fem, si els programes són de 5 a 7 els dissabtes, al llarg del dematí ens fem 2 trucs, 2 telefonades, i ens organitzem el programa, que ens surten. La veritat és que sempre tenim molt de material i intentem també participar d'alguna manera dins de la ràdio municipal d'Algaida, que ni que és una ràdio municipal, tampoc no té gaires mitjans. El que sí que intentant col·laborar d'alguna manera fent concerts o alguna cosa així per poder també anar finançant dintre del que se pugui el projecte en si, sobretot per el que són els gastos anuals. Doncs això com a objectius. Nosaltres no tenim un especial objectiu que sigui difondre res. Nosaltres ens agrada fer-ho. També és el moment que nosaltres ens trobam i que xerram de tota aquesta contrainformació, de tot aquest moviment de musicals, i aquest és el nostre objectiu, bàsicament, de nosaltres disfrutar del que feim, i si algú ens escolta, doncs la veritat és que fantàstic, però el nostre objectiu és passar-nos-ho bé,
formar un equip i estar creant això, ja siguin segells, ja sigui l'activitat nostra pròpia de que estiguem disfrutant del que realitzem. La veritat és que ara podríem dir que l'estat actual és bastant bo, més que res perquè som molts, som 4 o 5 en el col·lectiu fixos, hi ha molta gent que va i ve, participants de molta índole, però sí que és vera que crec que ara és un bon moment per 1984 perquè ens surten els programes molt ràpid, perquè som 4 o 5, amb això dona molta facilitat. Sempre pot haver-hi algú que falli en aquell moment, que automàticament és substituït en el càrrec, en el sentit que si hi ha alguna persona de tècnic sempre tindràs un altre que faci de tècnic si tu tens una altra cosa de fer en aquells dies. Per tant, crec que és bo. També m'agrada també que la gent també, a la vegada que ens escolta, doncs també participa d'alguna manera en les nostres activitats, ja sigui en propostes o ja sigui en comunicar-nos coses i nosaltres també difondre-ho, que també ens agrada. Objectiu Roig va néixer en novembre del 2013 i va néixer també més aviat com un grup d'afinitat, no? És a dir, no tant com una assemblea o no tant com un grup constituït així tan conscient de si mateix, sinó que 3 amics vàrem decidir com podríem dotar, no, els moviments socials que nosaltres formant part o que tenim més contacte, no sé, com una petita plataforma que generés vídeos que fossin atractius, no? Perquè sobretot sí que ens donàvem compte que teoritzàvem molt sobre la imatge, no? Sobre els mitjans de comunicació que són les xarxes socials actualment, no? I que la imatge, la brevetat dels temps, eren components que, sobretot després del 15M, no? Sempre havien anat com a molt a favor dels moviments socials. Nosaltres vàrem dir, doncs mira, intentem des de les nostres ganes i simpaties amb el món audiovisual donar-li un contingut polititzat i sobretot també amb una estètica atractiva i que fos, no? És a dir, com un compendi d'una cosa que generés discurs i a la vegada també molt, molt, molt atractiva, no? És a dir, que jo crec que tothom en el fons és el que vol, no? Però després s'aconsegueixi o no, això és una altra història. Però sí que va ser com una de les nostres principals inquietuds. Nosaltres abarcam l'àmbit geogràfic de Mallorca. Sobretot hem fet vídeos, hem intentat cobrir cròniques de manifestacions, vàrem fer un mini documental de l'assemblea de docents, de la lluita de l'assemblea de docents a la vaga indefinida, hem també fet vídeos de tall cultural, en el sentit de que hem fet vídeos darrerament per la cultura popular d'alguns pobles, hem fet vídeos musicals per grups certament compromesos i hem intentat també ser heterogenis en quant inclús lo ideològic i polític, tot i que sí que nosaltres venim d'un entorn més marcat, no? Però la veritat és que Mallorca, i intentar no posar-nos barreres i sempre fer coses diferents, ha estat un dels nostres segells. Com comentàvem abans, nosaltres feim sobretot el format és audiovisual, no? És a dir, nosaltres sobretot tenim una compte Vimeo i tenim una compte YouTube que és la nostra plataforma de cara a arribar a tothom i a partir d'aquí, com també havíem comentat, poden fer cròniques, poden fer vídeos musicals, poden fer diferents coses per anunciar que hi haurà futurs esdeveniments o si qualcú no hi va poder ser, generar alguna petita crònica d'una manifestació. També amb l'estètica nosaltres volem com, no, fer que els moviments revolucionaris, els moviments socials surtin un poc sempre d'estar a la marginalitat de tot, no? I que estèticament siguin vanguardistes i que puguem arribar a vegades a més gent de la que solem arribar, no? I en principi això,
Com comentàvem, som un grup d'afinitat de que som 3, és a dir, ara un està estudiant a Barcelona, fent feina a Barcelona, i som 2, el que passa que sí que certament pot venir qualsevol persona interessada i fer feina amb nosaltres, amb Objectiu Roig, vull dir, no som un grup tancat, però tampoc som un grup obert, no? És a dir, estaríem com a mig camí, saps? Vull dir, no... Som un grup més d'amics que en certa manera hem muntat el nostre xiringuito i que volem, no sé, que la gent disfruti amb els nostres vídeos i en certa manera també generar un poquet de... És a dir, un poquet de discurs per canviar les coses i que la gent digui, ei, aquests fan vídeos així currats perquè volen canviar les coses. Els objectius, sí, els objectius nostres, el nostre és passar-ho bé, crec que ho passam bastant bé fent els vídeos que feim com a Objectiu Roig, sobretot també anant canviant un poc de temàtiques perquè mos venen donats, és a dir, sempre intentant no estancar-nos i anar variant un poc, però sobretot la transformació social, no? És a dir, que des del nostre petit col·lectiu hi hagi milers de col·lectius que donin el seu granet d'arena i tots facem grans coses, no? I des del nostre petit àmbit i des de la nostra humilitat pues, fer feina en aquest sentit. I nosaltres fer-ho el millor que puguem dins aquest petit entorn que és el món dels audiovisuals. L'estat actual, ara farem 2 anys. El primer any va ser un any de molta intensitat, vam fer molt de vídeos, també teníem moltes ganes, ara hem perdut un dels components, també tenim darrerament jornades laborals que ens condicionen bastant i en certa manera hem baixat un poc la intensitat que fem els vídeos, però bé, la veritat és que en principi complirem un tercer i un quart any i a veure cap on va això i esperem que hi hagi noves incorporacions i gent també amb bona il·lusió per fer feina.